Què fem? No ho sé, o sigui, vols fer alguna cosa amb això? Sí, jo vull... I si fem 2 forats i així com... Que jo havia pensat com entrar fent una voltereta i després una cap enrere, o sigui, com un circ, els dos així, saps? Vale. Un enrere, un altre endavant, i fem... Vale, m'agrada, però si allà apartem les cadires i llavors, com que ho fem allà, i llavors jo et clavo el ganivet. Bueno... Comencem? Et diré que estic molt content de que vegis els meus vídeos. Pistacho per tu! Escolto, Manel! Bon dia! Bon dia i bona tarda! Bueno, què tal? Com estàs? Molt bé, sóc el Dimas Torrent. Jo sóc el Gerard Jové. I això és... Estem a l'estudi 2 d'ICAT. I què és? El Camerino de Cultura Jove! Què ha vingut avui? Avui ens acompanyen... Dos cracs, Dos màquines. Amb tots nosaltres, Judit Martín i Mònica Ballesteros. La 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 Lololo, aquesta cançó és del Lololo, Sí, molt de Lololo. Vosaltres també som molt de Lololo, Som de Lololo, Bueno. Que no us esperàveu aquesta energia de cop, estàvem supertranquils aquí... Hosti, per ser dilluns és com... Comença fort. Arranca fort, sí. Ja pa abajo, després. Exacte. Sí. Jo esto no podré pujar... Sí, no, No, no llego a este nivell. Com esteu? Com va? Bé, estem superbé, no ens veieu? Està Molt bé, estupendament. us veig molt bé. Sí. Us anàvem a demanar, us hem dit que porteu un queco o pongo. Sí. No sé on està. Ah, està allà. Està a la capsa. Vale, Se'ns està a la ha capsa. dit que Ja ho el tenim. poséssim a la capsa i que no ho veiéssiu i que és top secret. Exacte. El guardem ara l'hem per vist, aquí. El guardarem per aquí i al final del programa ho obrirem i us donarem el queco que va portar la setmana passada. Qui ho va portar? Partiperes. Un grup de català. música... De riure les Molt guai. nostres cares de... Sí, clar. clar. Sabem qui és, no? Mònica? Sí. Són finalistes del Sona Nou d'aquest any i un grupàs, Perfecte. us ho recomano. No, si és problema nostre, que és que Exacte, no sí, podem sí. estar... Jo us ho recomano molt perquè molen molt. Vale, Són molt perfecto. fiesteros, molt de Samba du Janeiro. Molt lolololo. Sí, Molt exacte. lolololo. Vinga. Tornant al taxi, ara us fiqueu els AirPods i... Dins del taxi, perfecte. Això serà tota l'estona, lolololo. Sí, sí. Lolololo. En aquest programa s'hauria de dir lolololo. Pues, Ja està. sí. No sé si podré parlar perquè m'estaré rient tota l'estona i ja està bé així, no? Està bé. Està bé. Comencem veient el tràiler de Pongo, que és el que veniu a presentar. Molt bé. Anem-hi. Bueno, per posar en context, Sí. què és Pongo? En què consisteix Pongo? En què consisteix? És un espectacle d'improvisació on el punt de partida és la inspiració que ens donen aquests pongos, aquestes merdetes que ens porta la gent. D'aquí el nom de l'espectacle, Pongo. Jo us volia preguntar, o sigui, la gent porta un pongo de casa seva, no? Sí. I vosaltres, sobre això, creeu un univers al voltant o una història. Què feu després amb tots els pongos que us ha portat la gent? És el tema més dolorós per mi, el que he portat pitjor de tot aquest espectacle. Perquè, clar, ja fa com 2 anys que vam començar amb el Pongo. Llavors, al principi el fèiem cada setmana a l'Espai Texas, no? Ara farem al Condal, però a l'Espai Texas, clar, era cada divendres s'anaven acumulant els pongos i ningú s'atrevia a llançar-los perquè, de fet, hi havia espai al Texas sota de les butaques, no? I vam començar... Sí. Que, bueno, és com sota la bosses, catifa, no? Pa. Sí. I bosses, perquè realment, o sigui, evidentment que hi ha molta merda, no? Però hi ha coses que són increïbles, El retrato familiar... Després no va anar malament aquesta acumulació perquè després era com
que ens hem quedat realment amb aquella cosa que, ostres, passaven els bolos i encara te'n recordaves, no? I quan ens van dir, això s'ha de retirar, llavors era, te'n recordes aquell llibre que vam portar aquell dia, no? Sí, I sí. era la O sigui, selecció natural. És que si acumulàveu allà... Bueno, és que l'opció era o tirar-ho o alquilar un blue space Clar, que no. Clar. Que de tot això és que, a més, de tot això en parlem a l'espectacle. Abans de començar a improvisar, fem tot un speech, una TED Talk, sobre el que és el pongo, sobre el que significa, bla, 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 i sobre la diògenes que tenim. Estem vivint una època ponguil a tope. Bueno, de tot això en parlem, però és que l'enfermetat la tenim nosaltres també, vull dir que... Clar. Sí, Bueno, sabeu de lo que parleu, està bé. Sí, sabemos de lo que Coneixeu... Bueno. Doncs anem a la meva secció, vinga. Vinga. Volem pamboli. Lo, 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 lo. És veritat, que avui és el dia del lo. Doncs, normalment, a la meva secció, intento interpretar algun personatge, però avui... T'has cagat. Avui m'he cagat. Has d'admetre. T'has hecho caqui. M'he hecho caquita, però totalment. I avui he dit, venen dues mestres de creació de personatges, improvisació, no sé què, i he pensat, és el moment perfecte per jo no treballar, Hòstia. que treballin per mi i fer una mica un rotllo Risto Mejide, no? Hòstia, perdona, a mi no se m'havia dit que avui venia a treballar. Avui No, m'he vingut no. de relax a La portar pongos i ja, La promo és treball, de tota la vida. Bueno, vamos a ver. Molt fàcil, Què hem de fer? superfàcil. Vinga. Mira, jo he proposat, relacionat amb el Pongo, que jo crec que un format que no s'ha explorat encara aquí a Catalunya, ni al 3CAT, ni res, és aquest format de programa que es fa al Discovery Max de obrir trasters. Oh, yes. Això és un programón. I Sí, això sí, el sí, Discovery sí. Max ho peta molt, però Sí. aquí no s'ha fet. Llavors, sí. ara mateix farem un teaser. Sí! Molt bé. Un teaser del traster. Esteu redis? Doncs vinga, Sí, apa, vinga. la teaser. Hòstia, però molt actiu, aquest programa de trasters. Bueno, por lo que sea, no, això no s'ha fet abans. Ni lo del traster, ni de posar aquesta música. Anem-hi! Benvinguts i benvingudes al Traster, un programa trepidant on les emocions estan a flor de pell. Avui estem a la Llacuna, un petit poble de la Noia de 900 habitants. Estem davant d'un misteriós traster, d'una casa que es va incendiar fa uns mesos, es va cremar tot, absolutament tot, menys el traster. És per això que hi ha tanta expectativa i que la gran majoria del poble ha vingut a participar a la subhasta. Quin misteri, eh? Jo sóc en Pere, mestre de cerimònies d'aquesta subhasta, i ara mateix donaré pas al preu de sortida. La gent està nerviosa, la gent vol subhastar, però abans de començar us aviso de que quan subhasteu us preguntaré per quina raó us voleu quedar amb aquest traster. D'acord? Què diu la gent de la Llacuna? Jo! Estem aquí, estem impacients. Jo també, Ferran. També. Molt bé, molt bé. Els tenim nerviosets. Doncs comença la subhasta amb un preu de 500 euros. Collons. Qui dona més? Jo. Ja em semblava poc, això de 500, Qui, el seu nom? Em diu Lluïsa. Lluïsa. Sí. Quan ho posa? 750. 750. Sí. I això, que... Jo coneixia la família. Ostres, I aquí Va ser tràgic. Aquí hi ha alguna cosa fosca. això sempre crida molt l'atenció. Sí. Segurament hi hagi alguna pista o alguna cosa d'aquest incendi. Jo m'ensumo alguna cosa, alguna merda. Vostè vol investigar en aquest incendi, no? Bueno, tafanejar, digue'm-li tafanejar. Ens agrada. Algú dona més? Jo no penso donar ni un raó. Escolti'm, ni un raó. Perquè aquesta gent que tenia aquesta casa... Ui, sempre, la Ramona, que sempre anava amb aquells bissons, no tenien un duro. Molt aparentar, però no tenien un duro. Jo tu pots confitar aquest traster, perquè jo estic convençuda que aquí al traster no hi ha res. Res, tot buit.
Però no, l'aparentar... no creu que ha passat alguna misteriós? No creu aquí en coses misterioses? Potser... Misterioses, sí. Ara, que el traster està buit i, com a molt, podràs trobar 4 rates mortes. Mira què et dic. Au, què dius ara? Home. Què dius ara? Aquesta sempre està xerrant. Bueno, Curiós ja t'ho que dic ara. ha vingut a la subhasta aquesta i per no donar diners, només per dir que no. fotre's amb la família. Per tafanejar. Per tafanejar. Au, no t'he dit el mateix. Què ha dit aquesta? No Hi ha algú més? Algú més que vulgui tafanejar? Vinga, 750, això és baratija. Perdoni, jo volia donar $20,000. $20,000? Dòlars, no euros, dòlars. I això? Sisplau, vull mantenir-me en l'anonimat. No puc dir qui sóc. He vingut aquí amb la meva gabardina. Però vull emportar-me per $20,000. $20,000? Si m'ho dones, sisplau, i m'ho quedo jo. $20,000? Sí. La raó? Sabem per què? Ho vol dir? Jo, que no puc dir el meu nom, Sí. tot i que em dic Brunilda Ratzenberg. Jo vaig ser l'amant d'en Felip Rastrell, que era el propietari. Que fort. Sí, Vostè Felip Rastrell. no tindrà res a veure amb l'incendi de la casa. Que de cop telenovela, Ha passat de programa traster reality a telenovela catalana, m'encanta. De cop blanquegem aquí un homicidi aquí. $20,000, algú dona més? Jo és que no tinc quartos. No té quartos. No, com per superar aquesta puja que ha fet aquesta dona, que per cert ha deixat un perfum aquí que... Hòstia. No tinc prou calés per això, però vaja que estava embolicat amb la dona de la casa i ara... Vostè coneixia aquesta història? Sí, ja... Vostè havia vist a la Brunilda? Sí, jo vaig sortir corrents, em van cremar els calçotets, diria. Sí? Vaja, sí. Vostè estava allà? Jo hi era a l'incendi. I què feia vostè a l'incendi? Disculpi, sóc la Jessica Fletcher i he de dir que aquest home que veuen aquí no és l'assassí. L'assassí és el presentador. Oh, sí! Oh, sí, perquè... No permetré això al meu programa. Ja li dic, Gerard? vostè, n'he fixat perfectament que vostè és dretà, no és així? I Sí. quan ha aixecat la persiana del traster, ho ha fet amb la mà esquerra. Què ens intentava dir? Ens estava intentant enganyar, potser? Jo no tinc res a Ah, veure. bé. En tot cas, m'és igual si vostè és o no l'assassí, però sempre ha de ser qui menys s'ho espera. Per tant, és vostè. I fins aquí el capítol de S'ha escrit un crim, capítol 5852. Hem de tallar. Hi ha hagut una urgència, un traster que hem trobat en una antiga Al Masnou. central nuclear a Tarragona. Marxem, això ha sigut el traster i moltes gràcies i visca Catalunya. Teaser i últim capítol de la sèrie, Ja està. Sí, sí, aquí hi ha hagut saps? Aquí hi ha hagut un crossover amb S'ha escrit un crim, amb Nissaga de Poder, en fi, la Riera... Bueno, és que aquests crossovers són els que donen audiència. Al final Sí, clar. s'han de buscar Totalment. col·laboracions entre programes. Doncs molt bon programa, la veritat m'agrada Jo molt. crec que jo es l'aniria a veure, pot- sens dubte. Jo crec que ara 3Cat agafarà aquest teaser i ja veurà com exacte, això, crec que però sí. allà us ho deixem. El És un veu raro, Vinga, va, per animar. Què us sembla una mica porronet, ara? Jo crec que és bon moment. Ui. Samba de Janeiro a mi només m'incita a veure del porró. M'agrada. Us animeu? Un toque? Jo soc fatal, amb el porró jo no... Però Tothom Jo ho ha en fet sabia. i ningú se li ha donat bé fins ara. jo Sí que- us animo per demostrar... És d'agrair que sigui d'aigua, encara que doni mala Exacte. sort, perquè el vi ja és una altra cosa. El d'això és... Vinga. M'agrada,
Ole, ole, ole! Molt bé! Bueno, bastant bé. Ojo! No ha entrat res, Molt bé! Però o sigui, se m'han mullat les calces, només et dic això. O sigui, sembla que m'hagi pixat per... O sigui... M'agrada perquè som com... Estava sonant de fons Samba de Janeiro i és com Brasil i Catalunya units en un. Molt maco, això, molt maco. Sí. A veure. Molt bé, tu també. Home, Déu-n'hi-do. Ei. Molt bé, bravo, Anava bé. Sempre li passa això. Sempre em passa. Hi ha algú que no puc embassar. M'obro la boca i... Això l'anomenem ja la putadeta del bebè, saps? Quan ja el rot... Sí, però no és la primera que passa. Vinga, anem. Molt bé! Vinga, Gerard! Vamos ahí. Vinga. Molt bé. Molt bé! Sí, estàs millorant, Cap a dins. Estàs notant. Molt bé. Molt bé. Molt Ho bé, he fet doncs. amb l'esquerra, Bueno, igual Igual que puja la persiana, és que igual estem descobrint aquí alguna cosa, Però això ho resoldrem al capítol següent. Doncs ara anirem amb la meva secció, i és que, senyors i senyores, avui tornarem a fer-ho. Últimament estic intentant fer coses a la meva secció que no s'hagin fet mai en aquest edifici. O sigui, la setmana passada vam cuinar un kebab dins del plató. Veu què? Cuinar un kebab. a l'estudi. Hòstia, quina peste, no? Bueno... Dic que precisament això són estudis, són llocs tancats. I el kebab té una... No vam portar el rulo, que hagués sigut molt No vam portar el rulo, però hauria molat moltíssim, Clar, Aquí de tallar. Vam portar-ho ja tallat, els sí, ingredients, molt bé, molt bé. i es van ficar. Així que, bueno, avui ho tornarem a fer. Així que, si us plau... Vale, primer us faré unes quantes preguntes per anar escalfant motors i que vosaltres, sent persones professionals en pensar ràpid per improvisar, em doneu idees per fer futurament a la meva secció coses que no s'hagin fet mai. Llavors, jo primer us volia preguntar quina ha sigut la situació més surrealista o inesperada que heu hagut de representar dins de l'obra del Pongo. Jo recordo un dia que vam portar... Què va ser? Estàvem tu i jo. Vam portar un anell com de mentida, com si fos un pongo, però en realitat l'home li volia demanar matrimoni a la dona. No! I ja estaven casats, Sí, però i va era ser com com les noces tornar-li a de- demanar per casar-se, jo què sé, 20-30 anys després, algo així. Les de plata o Sí. les de... Exacte, i havia portat un anell pongo, que just... Buah, i després portava ell al bolso, no? Un altre de debò, no? Era Sí, algo sí, així. sí. O sigui, va fer com Hòstia. tot un tinglado que ens va enredar, sí. vamos. I també un altre, que no sé si eres tu, que van portar un cap gegant Ai, sí. de Mowgli, el libro de la selva, Sí. ¿vale? Un cap gros. Com un cap gros fet de paper cuixé, Sí. de paper maché, perdó, cuixé no, paper maché, que era com, semblava de les festes de Gràcia. Jo crec que algú l'havia fet per les festes de Gràcia, però un cap així gegant, Allà, Sí. clar, jo... I us ho veu ficar? Sí. Era com de cap... No era ponible. Ah, val. No era ponible. Ens vam asseure, vam fer de tot amb aquell Jo nino. crec que la Judita del primer bolo es va posar unes dents d'aquestes de Dentadura? Dràcula, però clar... Però, Però clar, era un d'algú. foto que havien deixat. Sí, però jo tinc aquesta cosa que de seguida agafo les coses, com l'altre dia que vaig agafar aquest divendres, Sí. hi havia allò de pixar. O sigui, sí, vaig sí, agafar és una veritat, cosa sí. i pensava que, bueno, Allò de pixar? No era pues, un orinal. pues és un artilugio Era com que una és per sonda. perquè les dones puguin pixar d'en peus. Sí. Això, l'Alba de fet va dir, si això jo em vaig comprar un per poder pixar no sé on. Bueno, Sí, que és com un festival penis de de- plàstic i... Tàrrega. a saber, jo no vaig preguntar més. I Perquè llavors, l'Alba... ja que estem aquí, us ha passat de que heu començat amb un d'esto i de cop diu, hòstia, què estic fent? Per què tinc els calçotets d'algú ficats en el cap? O com he arribat fins aquí? Diu, sí. Bueno, ara aquest... Home, com he arribat fins aquí, ja t'ho veus venir, però dir, bueno, vinga, tira endavant i fes-ho, sí. Però de dir igual, hòstia, no hauria d'haver fet això perquè aquest objecte igual està fet fàstic i me l'he ficat dins de la boca. Sí, o... no. Sí, per Vibradors han portat uns Sí? quants, Quants, Sí. sí. I a més, què passa? Que com que... No ens els hem ficat a la boca, per això. No, Bueno, a la boca no. a la boca però no. Bueno. agafar-los... Sí, agafar-los, Perquè man. arriba un punt, sempre depèn del... Però bueno, en l'espectacle ja se sap que te vienes arriba, Ja, llavors sí. por unas risas lo que haga falta. Llavors, jo he agafat vibradors Sí. i tal, bueno...
Sí, sí, sí. Bueno. Ja està, sense posar-me a la boca, evidentment, Esperem que Però... els hagin rentat Sí, abans de... Esperem i Confiem en confiem. l'espectador Sí. i ja està. Bueno, I si no... Bueno, ara que esteu al Teatre Condal, l'espectador és més senyorito. Sí, no? no, No sé què dir-te, Perquè el del Texas era bastant... Però bueno, A Gràcia... per això que la sí. gràcia té això, Vull dir... Sí, sí, és veritat. No sé, el Condal, com que hi ha més gent, hi ha més foscor, també és com, Sí, no? se cuela algú. Hi ha de tot, hi ha de tot. Hi ha de tot, sí, sí. Vale, llavors, també, ara, a nivell de ràdio, ara ja vull que activeu la vostra ment de pensar i em digueu una mica que alguna cosa que creieu que no s'hagi fet. O sigui, coses així rares. Aquí. Sí, algo que no es pugui haver fet. Nosaltres, ja et dic, vam fer... Què vam fer? Vam fer Macedònia l'altre dia, però això és algo més normal. Sí. Hem fet kebab... Vam fer... Heu afilat ganivets? Oh, mira, m'agrada molt aquesta, Mira. me l'apunto, Com això... Ai, perdó, ara m'he ficat en un berenjenal. Com es diu? Pelea de gallos. No, de gallos no, perquè això... Lluita libre, lucha libre. No, Pressing ara bags. kickboxing. Kickboxing. Esto. Con Bueno. de patades i... Sí. És que hem Kickboxing. d'experimentar tot això, veritat. A poc a poc, durant aquests mesos anirem experimentant amb tot. Jo, la veritat, vaig provar de ficar a internet com a veure per agafar idees i tot eren idees pèssimes. Llavors, he dit que millor que vosaltres hem portat una cosa per fer i és que planxarem en directe una camisa. Hombre, perfecte. Jo crec Mira, saps que sempre he volgut... O sigui, mai... Una planxa Ho he vist d'aquestes. sempre fer, però jo no he tingut mai cap d'aquestes. Doncs avui és el teu dia. No podem tirar molt vapor perquè hi ha detectors de fum, però... Això no... Això potser és una cosa que tampoc s'ha fet mai, sinó que parar tot el que estiguin fent a Catalunya Ràdio perquè... Fumar una mica, no? Fumar. Va, Sí. aquí van de fumar. Directament, Jo crec no? que el detector de fum no deu funcionar perquè aquí fumava tothom, aquí tothom feia de Hi ha tot. tot arreu, clar. Bueno, doncs això... Si no, el diria que podem fer, quan tiri el vapor, fem tots. A veure, funciona? I... Vale. Per anul·lar-ho, no? Exacte. Contrarrestar. Us dono la camisa. A Vale. veure com ho fem, això, Hòstia, jo no ho he fet mai, tu, Mònica? També he portat, si voleu, uns calçotets per planxar, també hi ha calçotets. Jo prefereixo la camisa, Ja m'ho he imaginat. Vull dir que- Jo també. Bueno, Us han portat roba interior en el programa? Ai, en l'obra? Sí. Han Roba interior també, de eh? tot, Sí, també, també. Mireu. Ara. Oh. Però no tiris més. El detector de fum està just allà. Merda, O sigui, merda! Wow. Davant vostre. Veurem si avui sortim fa bona d'aquí olor. caminant o ens en fan córrer cap a fora. A veure També és una arriba. altra cosa que no s'ha fet mai a la ràdio, igual, això de tirar fum al detector, a veure què passa. Clar, o sigui, igual parem l'emissió de Catalunya Ràdio en directe. Vale, A per si veure, acas, Voy, Sí, per si... dos toques solo, eh? Sí, poquet. Ah, no. Molt bé. Molt bé. Planxant en directe, Això és brutal. És algo molt poc radiofònic, Sí que però... funciona, Sí que funciona, sí. Vols provar tu, Mònica? Dale. Vinga. Hòstia, Perquè hòstia. Mira. Vale. Esteu espantant, ja ja, està. eh? Això... Ja està? Li haig Això de... està, està dale, d'acord. Bru. Sí, està bé. Sí. Mira. Super. A veure, Però és Escolta'm. genial. molt bé. Hòstia, em compraré un d'aquests, Vale. Ho hem aconseguit, s'ha planxat en directe, molt poc radiofònic, això ens encanta. Sí. I jo crec que això pràcticament ningú ho ha fet en directe mai a la ràdio. Jo tampoc ho havia fet mai. No, però això és una mica com, sabeu, els Guinness, els Guinness World Records? Sí, és que no em sí. sortia ara. Que la gent s'inventa, vull dir, o sigui, al Sí. final els rècords d'avui en dia són, faig dominades amb 10 ossos de peluche al voltant. Clar, que dius, a veure, clar, ningú s'ha pensat a fer això, però perquè és una tonteria. Doncs és el mateix. Doncs hem batut el rècord, Hem batut el Tenim rècord, el tenim el Guinness World rècord Record. d'haver planxat... Som les primeres persones que han planxat en directe a la ràdio una samarreta. Perfecte, tu. Hòstia, molt bé, Bé que has optat per lo mateix que jo, i és que treballin Que per treballin tu. per tu. Sí, de fet, avui tinc una cita. És la teva camisa, Avui no? tinc una cita és la aquesta teva. nit i llavors ja tinc la camisa planxada. Moltes gràcies. Bueno, jo crec que ara ja va venint el moment d'obrir els quecos. Els anem a donar. Els donem primer Sí. el que es va obrir, els que van portar la setmana passada. Jo no me'n recordo... Ah, ja me'n recordo què és. Sí. És queco, Jo perquè... us anava a preguntar si sabíeu què era. Sí. És És que... A veure. és literalment algo que no es pot tornar a fer servir. Amigo, clar. Uau, queco! I tenen llums, Ah. Mira, aquí I baix mira, el botonet. tens un botonet. Mira. Són premium, aquestes. Realment són molt pongo, eh? Sí, Perquè sí. nosaltres a 2025. l'espectacle portem unes ulleres, també, no així, però... Clar, és
És el cotillón. El cotillón. Exacte. Le cotillón. Aquest sí que és caduco, perquè són Sí. les que Sí. brillen. Bueno, i tot És perquè que fica tenia color 2025. Brillen en les foscors. Doncs Molt bé. anem a veure què ens heu exacte, portat. Anem a veure què ens han portat. A veure, Les expertes en pongos. Sí, per mi és el pongazo que la gent no acostuma a identificar com a tal, però per mi és el pongazo del segle XXI. Quines expectatives, Uau. Sí. A veure... Oh, sí que és bastant, La veritat Tote que... Bag. Però no una tote bag qualsevol, no. Molt bé. Sí. La veritat que és un pongo perquè no saps on posar-ho. No. Aquí no. Clar. I per portar-la pel carrer potser tampoc, no? Per sortir d'aquí, no? I posar-la. Sí. Jo... Bueno, una tote bag, a veure, sempre Sí. va bé. Sí, Sí. les tote bags. Quantes tote bags... O sigui, és una bogeria. Jo en tinc 50.000 i ja no et dic de RAC1, tinc... O sigui, cada any em donen 4 o 5. Llavors és com... Aquesta és la cosa. Una no és un pongo perquè la No, pots utilitzar, clar. però 50 Clar. ja és... Oye, tinc una caixa plena de tote bags que m'ocupen més que... Aquest és el Exacte. pongo per excel·lència a Clar, Gràcia. clar. Sí, I per exacte. mi també era un gest de germanor de les dues de RAC1 i Catalunya Ràdio. Units Clar. per al camerino. Units pel camerino, ahí està. Molt bé. Això tampoc s'ha fet mai, a la ràdio. Exacte. Estem tots batint rècords aquí. Vamos a enterrar el hacha de guerra. Doncs ja està, ja ho tenim. Això ha sigut tot. Ja està. Bueno, espero gràcies que per ho venir. hagueu passat bé. Sí, a Molt bé. vosaltres. Moltes I- gràcies. ¡Vámonos! Samba! Això ha sigut tot. Gràcies, una setmana més. Anem a veure Pongo, al Teatre Condal. Amb cultura jove. Si teniu entre 18 i 30 anys, aprofiteu perquè teniu de tot. Música, espectacles, Teatre, circ, dansa. I si sou més grans... També. Pagueu, no passa res. Sí, exacte. Molt bé. Doncs molt bé, ens veiem la setmana que ve. I Consumiu sobretot, cultura. Consumiu cultura! Son quedo en tu, no fa falta aprendre. Has coneixut tant com la llum